L'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot és l'única escola arreu de Catalunya oficial que impartim el cicle de motlles i reproduccions escultòriques. Són uns estudis de 2 anys eminentment pràctics. El que fem és reproduccions escultòriques, fem model. És un contacte molt familiar i el tenir un professor per a pocs alumnes és que tens a l'hora de resoldre dubtes i a l'hora d'acabar un projecte és molt més fàcil. Començant des dels fonaments, les eines i els materials i les tècniques més tradicionals, fins al que són les tècniques més avançades, per exemple la impressió 3D. Les activitats educatives que realitzem a l'escola són eminentment pràctiques basades en projectes reals. Què vol dir projectes reals? Vol dir que treballem amb institucions, amb empreses, amb col·laboradors de fora de l'escola que ens proposen un projecte per al qual nosaltres fem una proposta i realitzem aquella escultura, aquella reproducció escultòrica. Tenim disponible una bona borsa d'empreses i artistes col·laboradors. Em van facilitar les pràctiques a la foneria. Doncs, gràcies a això vaig poder seguir treballant en el món laboral dins els motlles i actualment, al cap d'un any, segueixo treballant a l'empresa. Tenint la titulació de motlles i reproduccions escultòriques, cursant un any més, es podria obtenir la titulació d'escultura aplicada a l'espectacle.